Hola, bon dia. Jo em dic Laura Pietzi, soc la professora de català d'aquí del Centre Català i avui us vull presentar les meves alumnes. Elles són el grup de les peripatètiques i us explicaran què estem fent i què estem treballant a les classes de català. Hola, jo em dic Rubi. Ara estem veient algunes coses vinculades a la gramàtica. Soc la Susana, estem llegint un llibre, algunes pàgines cada dia. No ens oblidem també que estem practicant algunes coses de vocabulari. Per cert, soc la Susi. Nuri, present. Per exemple, parts del cos, parts de la casa, eines de la cuina i la roba. Jo em dic Mari Carmen i afegeixo que fem jocs per millorar el vocabulari, com el passaparaula o el rosco. Ens ho passem molt bé. Sí, això és veritat. I també no us oblideu que hem fet aquest any investigacions i exposicions sobre diferents ciutats i pobles catalans, no? Per exemple, Besalú, Valldoreix, Lleida, Torroella de Montgrí, Castelldefels. I una cosa més, què estem veient? Sí, és veritat. Una sèrie catalana, si no t'hagués conegut, i m'agrada molt la banda sonora d'aquesta sèrie. M'he oblidat de presentar-me, soc la Mònica. voleu que l'escoltem? sí, podria sí. ser. Espereu que la tinc aquí a l'ordinador. Se retira els cabells de la cara i per sort li puc tornar els ulls. No podia evitar la cremada de qui mira directe a la llum. La felicitat s'esquiva i s'amaga, fins i tot a tocar-se amb la llum. Avui dia el dit que m'agrada és clarament l'ares d'espum. Si ens amor qui m'omple el pit de papallones, si és la meva vida em deixa escapar cada dia endavant. Sí que és maca. Bé, jo vull afegir unes últimes paraules. Vull dir que hem format un grup de companyes amb les que gaudim cada dimarts de les classes. La nostra professora Laura les prepara amb seny. Sempre ens sorprèn amb motivacions, amb dibuixos, amb jocs, amb mímiques. Es nota que no exagero quan dic que l'ambient que Laura ens ofereix cada dimarts és com anar de festa. Moltes gràcies, Laura. A vosaltres. A vosaltres.